Hola, per les que no em conegueu, em dic Vicenç i en aquest canal trobaràs tot d'opinions, reflexions, pràctiques i tècniques vinculades i relacionades amb la pràctica del ioga. Avui em ve molt de gust de compartir un dels principis i és: estàs connectat amb un gran sí a la vida, a viure, experimentar-la, sentir-la, a expressar-te lliurement, o estàs molt connectada amb molts nos? Des de petits, naixem i és un gran sí. Aprenem a nedar, a córrer en bicicleta. Eh, la tendència és a viure-la, experimentar-la, sentir-la. Però anem rebent molts nos culturals, socials, ens van entrant molts inputs que cada cop impedeixen més que estiguem connectades amb aquest gran sí a la vida, no? I si ho comparteixo no és perquè jo estigui molt connectat amb un sí, sinó que perquè veig que hi havia molts nos, molts nos, i que la pràctica del ioga m'ha ajudat a algun d'ells deixar-los anar i estar cada cop més connectat amb un sí a la vida. I d'aquí que em ve de gust de compartir-vos algunes de les pràctiques, tècniques i eines que ens ofereix el ioga per anar-nos connectant amb un sí a la vida. Si creus que et pot interessar, segueixes veient el vídeo. Bé, si segueixes veient el vídeo és que estàs interessada en saber com les pràctiques tècniques del ioga et poden ajudar a deixar alguns nos i connectar-te amb el gran sí a la vida, a viure-la d'una forma més expansiva i a obrir-la, a sentir-la. Evidentment, hi ha moltes persones que estan instaurades en un gran sí i no practiquen ioga. O sigui, és una actitud que ja es porta de sèrie. Hi ha gent que està instaurada en un sí a la vida i la viu plenament, i d'altres que practiquem pràctiques de ioga que potser estem més instaurats amb el no, però potser per això necessitem aquestes eines per deixar anar pors, per anar-nos connectant cada cop més amb un gran sí, no? Llavors, com jo he vist la pràctica del ioga, és d'una forma reduïda, evidentment, no? Però com la vic i la comparteixo en les classes, és a través de postures físiques, i veurem com les postures físiques ens poden ajudar, a través de la respiració, i com la respiració ens pot ajudar, a través de la pràctica de relaxació i meditació, i altres pràctiques. La pràctica física, com ens pot ajudar a l'hora de deixar anar nos i connectar-nos amb un gran sí? Per mi hi ha postures de ioga, per exemple, les postures d'anar cap dins, d'interiorització, són postures que, quan aprofunditzes amb elles, t'ajuden a connectar amb una part molt essencial, connectar amb el teu nucli, és com connectar amb el teu ADN, és com connectar amb aquesta llavor que es vol expressar amb tot el seu potencial, i és aquesta part de reconèixer quina part de tu té ganes d'expressar-se, té ganes de compartir, té ganes de comunicar. És aquesta part de llavor que un cop connectes amb elles reconeixes tot allò que et connecta amb un espai expansiu, que et fa il·lusió, que et fa vibrar el cor, que et connecta amb el gran sí. Llavors, les pràctiques d'anar cap dins, d'interiorització, m'ajuden a reconèixer aquest espai en mi, no només reconèixer la part de pors inconscient, sinó que també m'ajuda a reconèixer la part que es vol expressar, que vol connectar amb el sí. I llavors hi ha les postures expansives, d'obertura. Les postures d'obertura, evidentment, fem que tota la part sensorial, que és on percebem nosaltres la vida, s'obre, no? I quan fem postures d'obertura, de vegades ens en donem compte que tenim com moltes armadures, molts bloquejos, perquè realment obrir tota aquesta part sensorial és la que s'obre a experimentar i viure la vida, és la que s'obre al gran sí, i quan tu fas una postura expansiva, de cop i volta, com més t'obres a sentir, més perceps, com més perceps, hi ha més coses que penetren profundament i generen un impacte. Llavors, les postures expansives, el que et conviden precisament és això, és obrir-te a experimentar i a viure la vida. Evidentment, hi ha moltes més postures de torsió que ens ajuden a equilibrar el sistema nerviós, i això ens permet sostenir tots aquests inputs que ens arriben i generen un impacte a la part més sensorial, postures d'equilibri. Hi ha molts tipus de postures, però que en totes, en definitiva, apoyen
a que puguis viure una vida amb el sí, no? A obrir-te, a experimentar-la i a viure-la més conscient, no tant des de les pors, no tant des dels nos. Quan ens connectem amb un gran sí, dins del sí hi ha molts nos, perquè quan tu et vas dient cada cop més sí a tu i a viure i a experimentar-la, poses més límits, nos entesos com a límits, no? Límits, limitacions, i et respectes cada cop més. Llavors, quan ens anem connectant també amb el sí, evidentment que és vertiginós, perquè t'obres experiències que no t'havies obert fins ara, no? I la pràctica del ioga també t'ajuda a tindre aquest espai per integrar aquestes experiències. No només obrir-te a viure-les, sinó aquest espai que t'ajuda a integrar-les. Aquest espai on pares, mires i integres tot el que estàs experimentant a nivell extern té un impacte intern, ja que l'extern i l'intern no estan separats. Com ens ajuda també la pràctica de respiració a connectar-nos amb un gran sí? Evidentment, la inspiració és allò que t'arriba, inhales, inspires, no t'inspira, entra, et connecta amb aquesta part del sistema nerviós simpàtic, ganes d'actuar, d'accionar, d'expressar, és expansiu la inhalació. La inhalació també et connecta amb la força, la inspiració et connecta molt amb aliment, no? Alimentar-te per accionar. La inhalació per mi és el deixar entrar, és el deixar penetrar. És profund, no? Deixes realment que l'aire entri, deixes que la vida t'entri amb un sí, obert, expansiu, o hi ha molts bucletjos que impedeixen que aquesta inhalació entri realment. No? Llavors hi ha l'espai de retenció pulmons plens, que quan és una respiració natural, espontània, és molt curt aquest espai, però que en pràctiques de ioga inhales i deixes que tot el que ha penetrat estigui aquí dins amb tu. T'ho deixes sentir, deixes que hi hagi a nivell fisiològic, físic, hi ha aquest intercanvi de l'aliment que entra, que va als alveols, ho entrega a la sang i ho envia a cada una de les cèl·lules. El fet de retenir que hi hagi aquest espai, de permetre't estar en pulmons plens, i aquest intercanvi, s'aprofita molt més la vitalitat, o sigui, a nivell físic, al teu cervell li arriba més vida, als teus òrgans li arriben més vida, per tant et connecta més amb un gran sí a la vida. I hi ha aquesta part d'exhalació, de buidar, de deixar anar, d'alliberar, d'entregar-te, que és aquesta part de no ofereixo resistència, deixo anar tot això que està retingut, no? Aquests nos, aquests pensaments, aquesta negativitat, és un entregar-te, és un crear espai. És un crear espai perquè a la propera inspiració puguis viure-la encara més expansiva. Un deixar anar és realment m'entrego, no ofereixo resistència, però també és un creu espai perquè m'obro a que entri lo nou. Llavors, la respiració és increïble. Després de l'exhalació, de l'expiració, hi ha un gran espai. Per mi aquest espai, moltes vegades l'experimento en totes les possibilitats hi són, no? És aquest espai que hi havia abans de la primera inspiració, la primera inhalació, que et va connectar amb el sí a la vida, i és l'espai que hi ha després de l'última exhalació, on m'entrego i ho deixo absolutament tot, ho entrego tot, no? Llavors, és un espai on les possibilitats existeixen, és un espai molt gran de quietud i de silenci, d'interiorització de possibilitats immenses. La respiració és increïble, és una de les grans pràctiques i tècniques que ens aporta el ioga, no? I després hi ha el que és la relaxació, el no oferir resistència, la meditació també, no? La indagació, a l'aprofundir en tots aquests espais on poder tornar a reconèixer, per mi és molt important això, poder tornar a reconèixer què és el que et connecta amb el sí a la vida. Perquè moltes vegades quan es parla de meditació, es parla de relaxació, es parla de connectar amb les pors, que també, connectar amb les limitacions, que també, amb les parts fosques, que també, però connectes molt amb la llum. Connectes molt amb reconèixer aquestes parts que a tu t'il·luminen, que reconèixer totes aquestes parts que a tu et connecten amb un espai expansiu, que et ve de ganes de compartir-les, d'expressar-les i d'entregar-les a la vida perquè els que t'envolten puguin gaudir de tot això, no? Llavors, per mi la pràctica del ioga
És molt més profund que tot això que us comparteixo, evidentment, però les pràctiques i les tècniques a les classes a mi em connecten molt amb aquest espai. No són una pràctica, una tècnica física només, sinó que aquí darrere hi ha alguna molt més profund que et permet connectar-te amb un gran sí a la vida. I que hi ha persones que no els hi cal practicar, perquè estan connectades en aquest sí a la vida, ja se senten unides a un tot. Però hi ha persones que igual veiem que tenim nos, que tenim pors, i ens calen aquestes pràctiques per poder superar aquests obstacles i anar-nos connectant cada dia més amb aquest gran sí. Llavors, aquests vídeos estan pensats per animar-te, sobretot, a que practiquis on tu vulguis, o que no sigui ioga, o perquè puguis connectar-te amb el teu gran sí, encara que sigui perquè puguis veure què no estaves fent que et connecta amb un espai que t'il·lusiona i que vols tornar a fer. Però pels que voleu connectar amb la pràctica del ioga, està ple de centres, ple de persones que comparteixen la pràctica, ple de llibres, indaguem, no? Descobrim què és per nosaltres la pràctica del ioga i res, si et ressona i et ve de gust de fer algun comentari o de compartir alguna cosa o d'aportar alguna cosa, serà benvingut, però sobretot que et connecti amb practicar, amb connectar amb la vida, a connectar amb un gran sí. Seguim. A mi aquests vídeos em serveixen per indagar, em serveixen per veure quines parts de mi encara estic situat amb el no i per connectar-me amb la pràctica i anar-me connectant més amb un espai amorós, expansiu, amb un sí. Salut! Seguim!